el Temps fràgils, un recull de poemes. Sí. Quins poemes i sobre quins temes? Això és un recull que es va fer pel Festival Tocats de Lletra de Manresa. La selecció la va fer el Jordi Estrada. Són poemes en els quals una mica el motiu principal, el motiu que els uneix a tots, és la fragilitat humana. Una mica motivat perquè veníem de la pandèmia, va ser l'any 2021, no? I la pandèmia una mica ens va ensenyar això, que la nostra vida és fràgil, no? Aleshores, bé, una mica sota aquest tema va buscar poemes de molts poetes, molts catalans però també estrangers, i bueno, vam fer un petit recull i ara l'hem anat complementant i tinc la sort de tenir, treballant amb mi, el Miquel Jordà, que és un gran músic i a més un gran constructor de textures musicals d'ambients, que amb una pila d'instruments que ell porta, ara els veureu, doncs ens fa com una espècie de catedral sonora en la qual anem introduint els poemes i això va perfecte perquè la gent es predisposi a escoltar. A tu t'agrada especialment treballar els textos, oi? De fet, ara ja no et veiem tant, potser en el teatre, fent obres de teatre com a tal, i et veiem més en aquest tipus de format. És el que m'agrada més, de fet, agafar un text que tingui una mica de suc, no? I intentar veure què es pot fer amb ell, no? Treballar-lo, mirar-me'l i una mica treure-li tot el que jo hi sé treure, no? I això tant serveix pel teatre com per, en aquest cas, doncs, les lectures, els recitals de poesia, com pels audiollibres, com per tot. És una mica l'al·licient, és una mica aquest sempre, no? Amb ganes de veure el recital. Gràcies, Jordi. Parlem ara amb el Miquel, també. Hola, Miquel. T'interrompim també preparant-te. Sí, què tal, com esteu? Has portat molts instruments per tocar en aquest recital. Explica'ns una mica. Sí, bueno, la idea és això, no una cançó, sinó fer una banda sonora de tot el recital. És un espectacle més que un recital i és com si fos una pel·lícula també, no? La música va fluint, tant com sons, com melodies, com només notes, no? A la veu de Jordi. Això ho vam omplint, però es tracta tot de fer com una continuïtat en total. Ensenya'ns alguna sonoritat, si pot ser, d'algun instrument aquí que potser és una mica estrany, tipus aquest. Coses curioses, per exemple, que tenen aquesta granota, no? Clar, un instrument que ajuda a crear una atmosfera molt particular, no? Exactament, veus. També la guitarra que tocaves, no sé si és una guitarra o un ukelele, o una mescla. Sí, es diu guitarrele perquè és un ukelele de 6 cordes. Llavors pots fer el mateix que una guitarra, però amb una sonoritat també més reduïda, però té... I què us va portar a treballar junts en aquest projecte, Miquel, el Jordi i a tu? Bueno, pues l'art, no? La fusió aquesta de la paraula, no? La veu de Jordi, que és imprescindible, i jo que sempre he treballat també al món del teatre i del cinema, doncs era una simbiosis que jo crec que perfecta. Moltes gràcies, Miquel, que vagi molt bé el recital. Com que queda poquet, potser nosaltres també aprofitarem i ens hi quedarem, deuen quedar uns 10 minuts.